Continuem a la finestra. A Ridaura s'ha impulsat, arran dels pressupostos participatius, la creació del ball del gambeto infantil, els gambetons joves. Ara el que volem és conèixer una mica tot aquest projecte i per això ens acompanyen l'Anna Fontaniol, que és la impulsora del projecte dels gambetons joves, i l'Imma Muñoz, que és regidora de Ridaura. Benvingudes. Moltes gràcies. Tot plegat, com dèiem, sorgeix dels pressupostos participatius. Va ser una de les opcions que va votar-se més a Ridaura en els pressupostos de l'any passat. Com va néixer tot? D'on va sortir la idea de presentar-ho als pressupostos? Bé, alguna vegada s'havia comentat de que quan estem assajant o quan es fa el ball del gambeto per les festes no hi ha prou persones per poder-lo ballar, no? Ni homes ni dones. A vegades ve una mica just, un dia no pot venir, l'altre no li va bé aquell dia. I llavors sempre havíem comentat que potser als nens, si els pugéssim de més petitons a ballar-lo, també els hi faria il·lusió llavors continuar aquesta tasca. I la possibilitat de fer els pressupostos participatius va ser molt adient de poder presentar la proposta i doncs que d'aquesta manera puguem introduir-los amb ells també al ball. Amb els pressupostos el que es proposava era la creació concretament del vestuari, que és el que necessita, diguem, un pressupost. Sí. Ja ho tenim en marxa, la creació del vestuari. Sí, ara s'està creant, de fet, com que ara ja s'ha proposat, no?, i els nens es van inscrivint, buscarem un parell de models estàndards, després amb les persones que ens ho confeccionen, que de fet ho fan teixits 3A, mirarem que elles facin un vestuari que es pugui adaptar al creixement dels nens i que cada any pugui ser funcional. I per tant ara estem en creació i els hi fem un vestuari que és molt semblant al ball del gambeto, però que sigui una mica més sofert per el que és els infants, que a vegades una mica massa confeccionat, massa gruixut, els hi pot costar després adaptar-se a l'hora de ballar. Per tant, seguirà una mica la línia tradicional del ball del gambeto, eh? Haurem d'esperar per la festa del Roser per veure també el vestuari, també és quan veurem els nens ballar. Tot plegat el que hem fet ara és una mica la crida per buscar els nens, no? Com es poden inscriure? Doncs mira, els nens que es poden inscriure són els nens que estan empadronats a Ridaura o bé que venen a l'escola Lluís Castells de Ridaura i que van néixer el 2007-2008, és a dir, que fan 5è o 6è. Es poden inscriure presencialment a l'Ajuntament o bé online a través de la pàgina web de l'Ajuntament. Són tots benvinguts. Per tant, és ben senzill que es puguin apuntar. No sé si, com ho farem a l'hora dels assajos? No sé si ja està previst. No massa encara. No massa. Gaire. Encara no hem concretat massa, però bueno, d'entrada esperem que els vestits estiguin confeccionats i després aproximadament un mes abans del ball del gambeto doncs ja es comença a moure una mica l'activitat. Sí. Aquí és el punt on hem d'agrair sobretot a les dues persones que se'n cuiden de potenciar els assajos i que el ball del gambeto funcioni a la perfecció, que són l'Anna Maria Danés i en Josep Estartús de Ridaura, que es dediquen a trucar a la gent perquè vagin a ensajar, i suposo que serà aquí on començarem a introduir l'Anna, no?, perquè els nens aprenguin el ball i d'aquesta manera el ball vagi tinguent la certesa i la seguretat de que pot continuar, perquè sí que hi ha una franja d'edat que ens ha desaparegut, que no la tenim. Llavors vam pensar que era una molt bona idea d'introduir en els pressupostos participatius això, perquè així d'aquesta manera podem donar-li continuïtat a un ball que té molt de temps d'història. Busquem també, és la forma d'assegurar el relleu, diguem, de que hi hagi relleu, que hi hagi balladors. No sé si el ball que s'ensenyarà als petits és idèntic al que s'ensenya o al que es balla en els grans, o si està previst poder-hi fer alguna adaptació? Jo crec que el més important seria ballar-lo igualment. Llavors, si veiéssim que té una complicació o que els és una mica complicat aprendre'l, que no crec, perquè és molt repetit i es va fent sempre el mateix, podríem variar algun punt, però jo diria que ells que tenen molta capacitat d'aprenentatge, penso que l'aprendran més ràpid que els que som grans i el anem a aprendre ara. Mira, ara veiem imatges del ball del gambeto de la festa del Roser de l'any passat, els grans, perquè el petit encara no hi era, el veurem aquest any per primera vegada. No sé si està previst també el dia o l'horari en què el podrem veure, si el farem coincidir amb el ball del gambeto. La idea és que sí, la idea és que sigui el diumenge de la festa del Roser, que és el dia que es balla el gambeto, que sempre la festa del Roser, val a dir que varia
en funció del calendari de Pasqua. Sempre la festa del Roser són 7 setmanes després de la Pasqua, és la segona Pasqua o el diumenge de Pentecosta, que se'n diu. Aquest any és una mica tard, perquè la Setmana Santa va molt enllà i la festa de Ridaura és el 7, 8 i 9 de juny, per tant es ballarà el gambeto el 9 de juny, i sí que es pretén que el ball del gambeto dels nens, els gambetons petits, ballin, i encara no ens hem assentat a pensar si ballaran abans o ballaran després, però sí que haurien de fer-ho el mateix dia a la tarda a la plaça. Hem de mirar que puguin ser una mica estrelles del seu moment, sí, no? I si el barregéssim potser amb els grans, potser no acabarien de destacar, llavors hem d'acabar de valorar sí, com ho farem, però que sigui, bueno, pues, un ball ben bonic i ben agradable per ells. Sí. Els veurem, estarem, haurem d'estar pendents, eh? El que sí que el dia ja el sabem, sí, el diumenge és el dia que els podrem veure. Quina és la història, ara l'estem veient, del Ball del Gambeto? D'on sorgeix? Bé, no hi ha massa bibliografia referent al Ball del Gambeto, però si busques, l'única cosa que hem aconseguit trobar és que data del segle XIV, més o menys el 1356, sí, aproximadament. No hi ha massa informació, purament és això. Semblaria que es va donar un permís per poder-lo ballar des sí, del comtat de Besalú. De Besalú, sí. I llavors és d'aquestes dates, i que sí que té, bueno, nosaltres sí que portem molta tradició endarrere, sí, a més sí, a més a l'Ajuntament sempre heu fet firmar el dia sí, que es balla, sí, sí, i tenen, bueno, hi ha gent que porta 40 anys ballar-lo sí, sí, anualment. Sí, sí. A veure si també podem fer un llibre de l'infantil i que també puguem... Josep Estartús, que nombràvem sí, abans, porta 50 anys ballant el gambeto. Ballant el ball del gambeto. Cada any, sense cada faltar. I l'Anna Maria, que és la seva dona, sí, pues, aproximadament... Involucrada si no el balla, perquè moltes vegades ella llavors no el balla, però ja és meticulosament arreglant el material, arreglant el vestuari, sí, vestint-nos a les noies, i als homes és més fàcil, però a les noies per poder anar impecables el dia sí, sí, que ballem. I bueno, una mica la història és que es diu Ball del Gambeto per la vestimenta de l'home, el que és la capa negra aquesta que porten, que es veu a les imatges, això és el gambeto, i per això es diu el Ball del Gambeto. Tradicionalment és la capa aquesta negra, que és el gambeto, porta un barret de copa i un puro, un abà, i les dones doncs porten unes faldilles amb una caputxa, sí, no? una caputxa mocador, blanca i un mocador brodat. Molt típic de les dones d'abans, de les cases més tradicionals, tancats, amb molta, sí, molt tancat. I de fet, cap al Ripollès també hi ha algun ball tradicional que s'assembla moltíssim, i el vestuari és molt semblant. El de Vallfogona, em sembla que és, inclús la música és molt semblant. Ara estem veient també una mica aquests vestuaris que dèiem molt tradicionals, sí, sí, molt... Molt d'abans, eh? Sí. Que avui sí, sí que no. Són 8 parelles, ballen 8 parelles. Exacte. Les 4 primeres són les principals i les 4 últimes doncs, són els acompanyants. I el bonic del ball és ja l'última rotllana que fan, sí, doncs, que agafen a la gent del públic i acaba tot el poble i tota la gent que ve per la festa sí, doncs, ballant. Acaba tothom ballant el ball del gambeto, eh? S'acaba... Sí. De fet, quan comencen a sortir les dones i els sí, homes a buscar gent, hi ha una dispersa a la plaça, que sí, tothom intenta mirar on s'amaga per no haver de sortir a ballar. Sí. Però acaba ja tothom, eh? Sí, ara ja s'ha tornat com molt més sí, obert, i la gent ja no li fa res, i acabem quasi tota la plaça ballant. Sí. Sí. Pel que fa al ball dels gambetons, entenc que, i una mica també pel que hem anat comentant, és la primera vegada que es farà, eh? No és un ball que es fes i que es vulgui recuperar. Sí que quan l'escola pertanyia a l'ESER dels Volcans, que eren les 4 escoles que hi havia molt poquets nens i s'amortitzaven una mica els recursos, sobretot humans, a nivell de professorat, eren l'escola de Castellfollit, la de Santa Pau, Ridaura i Mieres, s'havia fet algun projecte de final de curs, en el que quan tocava, cada any organitzava una escola, el projecte, i quan tocava Ridaura, un any dels que tocava Ridaura varen fer el ball del gambeto, varen interpretar el ball del gambeto, i els nens anaven disfressats i van aprendre a ballar el ball, i va ser bonic, la veritat. Bonic com és, també ho estàvem veient ara, just s'ha acabat el vídeo, aquest tros final en el sí, que tothom a la plaça s'acaba omplint de sí, balladors i balladores. Entenc que amb els gambetons
La intenció és que passi el mateix. Per tant, haurem d'estar molt pendents al juny de poder veure aquest debut dels gambetons joves. Anna, Imma, moltes gràcies per acompanyar-nos a la Finestra, per explicar-nos tot aquest projecte. Fem la crida als nens i nenes de 5è i 6è de primària de Ridaura i de l'Escola Lluís Castells que tinguin ganes de ballar el Ball dels Gambetons, que s'apuntin a través de l'Ajuntament, i nosaltres n'estarem pendents el dia de la festa. Gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies a vosaltres. Nosaltres això és tot per avui. Demà hi tornarem, com sempre. El que farem és parlar del programa Aquí hi ha feina de la Fundació Crees, que busca impulsar la formació laboral en l'àmbit del sector alimentari. I també parlarem de Can Trona i l'àrea de cultura i patrimoni de l'Ajuntament de la Vall d'en Bas, que coneixerem una mica tots els projectes que es couen dins d'aquest equipament Can Trona. Fins demà.